La pintura mural de l'alumnat de batxillerat artístic de l'IES Infanta Isabel ja està acabada i es pot gaudir a la paret del carrer de Julián Besteiro número 6. La pintura és un homenatge a les dones treballadores del districte de Sant Martí, especialment a les dones que durant dècades van treballar a les fàbriques de barris industrials com el Poble Nou. El fons de la paret és de colors vius i tipologia abstracta, i els estudiants van treballar les figures de les fotografies a partir de plantilles elaborades a l'aula. La grafitera Andrea Vitoi ha assessorat els joves en tot el procés de creació artística. L'acció s'emmarca dins del projecte L'Art surt de les aules, que dinamitza el Centre Cívic de Sant Martí i que ja és el cinquè any que es fa en col·laboració amb els centres educatius del barri. Són diferents objectius els que treballem en aquesta activitat. Per una banda, un objectiu d'apropar diferents llenguatges artístics a la gent del barri, en aquest cas de l'institut. Per altra banda, treballar amb entitats del barri, com és l'institut, i per altra banda, treballar amb joves, com són les alumnes de l'institut.